Jo ploraré a grans crits per la terra, contra aquest foc, immerescut destí. I seré foc, seré un arbre de foc, cridant, plorant i reclamant tothom. Al voltant del 20 de maig de 1707. Les tropes borbòniques van arribar a les portes de la ciutat. Que va determinar no rendir-se. Les tropes van arribar a la plaça La Bassa i es va bombardejar el portal dels Banys, però la defensa dels assetjats va ser tan gran que no van aconseguir destruir-la. La lluita va ser aferrissada, amb nombroses víctimes per ambdues parts. Les tropes invasores, per poder passar a la ciutat, omplin les fosses de fustes, pedres i cadàvers. Un cop les tropes borbòniques aconseguissin trencar la muralla, l'entrada és inevitable. Les tropes franceses, dirigides per Dasfeld, van pujar fins a la plaça de Santa Tecla, on aquest va manar bombardejar l'església. Continuaren fins l'església de Sant Agustí, on entraren a foc i degolla. Mareta, Mareta, anit vaig somiar que una nineta em vares comprar. La nina tenia bonicos els ulls, la cara ben fina i els cabells molt rulls. I jo la dormia i jo li cantava. La nina plorava perquè tenia son. Nino, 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 L'església i el convent estaven plens de gent. No obstant això, les tropes van embestir els religiosos i a cops de fusells i baioneta la van convertir en sepulcre honrós de cadàvers. Són molts els morts. Homes, dones, xiquets de qualsevol edat. Van saquejar després el convent i van reprendre el seu camí de destrucció cap al convent de Sant Domènec. A Xàtiva continua el setge, fins que el 25 de maig és perduda tota la ciutat. L'incendi i destrucció de Xàtiva es produeix per la seva negativa a rendir-se. L'obstinada defensa de la ciutat va fer augmentar la duresa de la repressió. Dasfeld i Chaves són els executors de l'incendi i Fèlix V ho va manar per consell dels seus assessors. Preserve molt la meua soledat, com un gran vela acaricia i tempte. Ningú no sap el que a ella li dé, ningú no sap el que a ella li dé. Un sentiment feroçment solidari amb qui pateix, amb qui espera en silenci. Un vast amor per la mort i la vida, un vast amor per la mort i la vida. Cosa total, universal, principi, cosa total, universal, principi, cosa
total, universal, principi, principi, principi. Xàtiva és la mostra més gran d'una venjança real. Així, per decret de 27 de novembre de 1707, Felip V va ordenar l'eliminació del seu nom, que a partir de llavors seria Nueva Colònia de San Felipe. Poques vegades s'ha dut a terme una repressió tan cruenta en la història moderna. Els fets narrats, que avui, més de 300 anys després recordem, han donat a Xàtiva una imatge de símbol en la lluita per les seues llibertats. I als seus habitants, un nom que portem amb orgull. Socarrats.